Se mou més a 40 i també aquest problema. Vas a 40 i aquest problema també. Ella va, quin avantatge que du aquest? Aquest és el crac. Ciclista infantil. Sí, som fiel. Estiguin aquí, a sentar de voce, por favor, ciclista infantil. Vaita-les! El tio, et sento saber, minuto de glòria. Ciclista d'infantil, por favor. No es veu. Ciclista d'infantil, por favor, que vegi aquí. 800. Perdó. Déu-n'hi-do, eh? 800 metres, mare meva. Mare de Déu, metres. Com a menys socorristes a treure. Aquí em faig sent, i mare de Déu. Això és una tia, una tieta. Maia! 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 Vinga, Maia! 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 Mira, pot ser que recomanat. Quan hi ve tu i jo? Nana volia fer els seus jefes, eh? Sí o què? Sí. Nana? Sí, la nana està en forma. No, ja ho sé, que està en forma ja, fas el dia que no ho vull. Sí, ja, m'agrada dir, jo la veig molt d'aquí.